Muy buenas, que tú digas, señor. Harry Potter i el príncep Casaller. Part 2 de segon. He d'admetre que sóc més de tennis que de Cerveró. I no en parlem de la Ferri. Això sí que és un matarrates. Matarrates. Veges. Coneixeu esta recepta? Sant que en seva. No em sona de res. I si tingueres un mínim de decència, tornaries a aquest llibre. Sí, dona. Fas millors putxeros de classe, inclús millors que els de la llei bizantica. El tècnic com un déu culinari. Què? M'agradaria saber de qui és aquest llibre. No. Per què no? L'enquadernació és fràgil. L'enquadernació és fràgil? Sí. Qui és el tio Cabàs? Qui? Això posa sí. Este llibre és propietat del tio Cabàs. Paella de la mestra Tere. Poem l'oli i mo la mengem. Postdata. Ixirà bona. L'alegria de Montesa. Pasteló de anous, almela i hojaldre. I en després un whisky. Jonet, què tens al cap? Bon dia, Joanet! Tu sempre en protecció, tio! Un condó, pates! Cap de condó! Això quina merda esmorzar-des? Què dius, rei? Que on està el bocadillo, figateix. Figateix no sé. Encara que l'amic Vicente ja s'ha menjat prou figues. Hem començat a menjar sense tu. Tenia més fam que gos negat a un carro. Quin tipus de bacores? Banyades, no? Tu què creus? Joanet, tu que eres collidor. Cuime la figa. Ai, mare. La casa ja ha obert més clòtgenes que el vapor. Com tu cregues. Pren, veu. Això què és? Bon dia. Fas mala cara, Joanet. Bevent de bon matí? És casalla? Un canariet? Casalla. Corre, veu! Per què ho has fet? Ell, de paso picotazo. Ale, Vicente! Anem a collir! Una replegar més tard? No hauries d'haver-ho fet. No cregues. En duplicat la replegar, Però si no teníeu quasi instruments, ni quasi ningú en cabàs. No li has poat res. Però ell s'ha pensat que sí. ¡Don Patela! ¡Arráncale el cabal! ¡Anexo del hotel, cochino! ¡Doña-li la figa! ¡Calents! ¡A pencar el bancal! ¡Pelet a pelet! ¡S'arriba el foraet! Xica, on s'ha clavat, El millor estava pixant-se. Esta xicona no està de la cistella, No ho trau, no. Ah, mira-la ahí. Mister, això és bonico full. Això és bonico. Això és bonico.
A mare de mi. A mare de mi tot.